activitats que protagonitza la llegenda de la Pedra del Diable, que s'escenifica a Parets del Vallès cada últim divendres del mes de juliol en el marc de la Festa Major d'estiu. Sigueu, doncs, benvinguts, paratans i paratanes, esperem que estigueu gaudint de valent de la vostra primera trobada Bienal de Gràcia. Tornem cap a Barcelona per donar la benvinguda a l'Armand de Montjuïc i